Hola a totes i a tots, sóc l'Ernest Parera, el cap d'àrea de LFI Barcelona, Escola de Disseny i Arts Visuals, i estem aquí per presentar el primer premi del treball de recerca de batxillerats 2020, i us presento la Carlota Regalés. El meu projecte es diu Cadires per Tororo i a grans trets l'objectiu principal era proporcionar cadires adaptades per nens i nenes amb paràlisi cerebral a Tororo, Uganda. Tot va començar perquè un professor de la meva escola em va dir que havia anat de voluntariat i em va explicar la situació precària. Vaig pensar, jo pel meu terri vull fer un producte perquè ja sabia que em volien caminar per aquí. Vaig dir, quin producte puc fer jo que els ajudi? I em va dir, necessiten cadires. Vaig dir, perfecte. Llavors vaig investigar sobre les afectacions principals que tenen allà, que és la paràlisi cerebral, i vaig descobrir doncs, totes les afectacions, les causes, quines necessitats tenen, i vaig parlar també amb doctors perquè m'expliquessin com ha de ser una bona cadira per no fer una cadira molt xula però que no fos funcional. I vaig estar treballant bueno, tot aquest període de temps que ens donen pel treball de recerca i vaig arribar al disseny final que els doctors em van aprovar. Llavors necessitava un finançament per aquest projecte i primer vaig fer una campanya fora de l'escola, venent unes bosses que vaig fer a mà. Llavors la vam portar a l'escola veient l'èxit que estava tenint i en poc temps vam recollir més de 3.000 euros. Llavors va acabar l'escola tot, vam començar a fer petits projectes a Tororo, com per exemple vam instal·lar xarxes per mosquits, vam fer un nou forn perquè no en tenien, però encara no havíem arribat al punt de poder-nos permetre construir cadires, no en massa, però suficients. I llavors vaig veure el premi de l'SI i vaig pensar que era una molt bona oportunitat per donar a conèixer el meu projecte i per poder-lo finançar encara més. I em vaig presentar. Tampoc tenia moltes esperances perquè hi ha projectes que són molt interessants i un dia rebo el correu de que havia quedat guanyadora. I vam fer aquí la cerimònia, vam fer la presentació amb uns quants professors i amb els 3.000 euros de premi els vam enviar cap allà a Tororo i en total la recollida van ser més de 6.000 euros i amb això hem construït 14 cadires adaptades que es diuen Ubuntu Chairs perquè Ubuntu, ja ho expliqué més endavant, sinó és una filosofia que tenen allà a Uganda molt bonica que vaig pensar que reflectia molt bé la meva idea pel treball de recerca. I hem construït cadires també per anar al lavabo i encara ens queden moltes coses per fer, però va donar una empenta molt gran. Ara estàs comentant no? que han anat passant més coses, no? Suposo que la idea inicial, igual seria interessant saber d'on sorgeix, qui et provoca aquesta, no? Fixar-te amb el fet d'aquest petit poblet o aquesta ciutat. Doncs era el meu professor de filosofia de l'escola, i va arribar a l'estiu d'haver fet un voluntariat a Àfrica i simplement ens va comentar a la classe, he anat a fer un voluntariat i ha sigut molt maco perquè normalment quan vius una experiència així t'impacta molt. I després de classe me'n recordo que li vaig anar a preguntar i li vaig dir, però què vas fer? Què era? No sé què. És que estic pensant en idees pel meu treball de recerca i si li puc donar el toc així social estaria molt bé. Llavors em va explicar i em va ensenyar fotos de Tororo, dels nens, del que havia estat fent. I em va cridar molt i vaig dir, ostres, crec que jo puc participar aquí. I al principi la meva relació amb Tororo era doncs, el lloc on havia anat el Marc, que era el meu professor, perquè no tenia encara aquest vincle. Llavors vaig decidir posar-me en contacte, que em va dir el meu professor, doctor, que puguis perquè no tenen internet, és com tot, és una zona rural super aïllada. I vaig enviar un correu per si cas i al cap d'una setmana i poc vaig rebre una resposta. I aquest jo crec que va ser el moment quan de veritat és com que vaig dir, vale, això sí que és possible perquè hem establert un contacte, m'han dit que estan encantats de col·laborar amb mi, no sé què, fins i tot quasi em vaig emocionar perquè ni m'esperava resposta i va ser molt bonic. I res, llavors aquí és quan va començar el vincle i ja vaig dir, vale, si aquesta gent existeix, hi ha aquesta problemàtica i han pogut contactar amb mi i ara ja tenim aquest pont, ara he de seguir per aquí, jo he de fer tot el que pugui. I doncs així va començar. És interessant el fet que sigui no? una disciplina com filosofia, no? És una part molt humanística, no? I el fet també, ara estaves comentant, no? El fet de rebre una resposta, no? Que també és una part molt, molt humana, no? De que t'estan escoltant, t'estan rebent, no? Fa una motivació, no? I de fet, en el fons,
les escoles, no? En aquest cas LSI també, no? Aquesta idea de motivar l'alumne, no? Moltes vegades és aquest acompanyament, aquest enriquir-lo, no? I donar-li suport, no? A part de les eines, a part de tots els elements propis de l'ofici de disseny de producte, en aquest cas, no? Però jo crec que, no? Això és molt important, no? I amb aquest projecte s'hi veu molt, molt clar, no? Aquesta idea de sensibilitat, no? No? Part humana del projecte, no? D'ajuda, de millora, perquè al final, no? El disseny està, o, no? Un dels seus elements clau és la millora de, no? De la, no? D'on vivim. I és interessant, no? Veure com mica en mica, no? Aquesta resposta et va provocant, no? El fet de que vagi, suposo que no només en la part de la cadira en si, sinó totes aquestes altres activitats que també s'han anat sumant, també són importants. Clar, no? És que el meu objectiu principal era el de la cadira, perquè doncs això, jo volia fer un producte, les cadires m'agraden molt, justament vaig pensar que bé que puc fer el tipus de producte que m'agrada. Però clar, el establir contacte, l'enviar-me fotos, el veure la situació d'allà, i que l'única problemàtica no eren les discapacitats, sinó que és tot l'entorn en general, doncs va passar de ser el petit objectiu de les cadires a intentar millorar una mica tot l'entorn de Tororo, i aquest segueix sent l'objectiu perquè queden moltes coses per fer, però sí, és com que em va obrir els ulls el fet de poder parlar més o menys directament i veure la situació. També hi ha una part, no, que ens has explicat, que és col·laborativa, no? Evidentment hi ha algú que ha de provocar que passin les coses, en aquest cas tu, no? Provoques que sorgeixin uns projectes i després, no? La participació de molts actors, no? Des dels professors que t'han anat acompanyant, entenc, molt bé, però fins i tot la part, no? De Tororo, la gent que hi ha, no? Que suposo que com ha participat, com ha trobat aquesta, o com ha rebut no? Aquesta provocació, no sé si és la paraula, no? aquesta ganes de fer un projecte per ells. No, però sí, és veritat, perquè el projecte, des del primer dia que el vaig començar, bueno, el primer dia tothom pensava que era una bogeria, que era molt, molt difícil aconseguir-ho, perquè clar, estem parlant de un projecte molt llarg i laboriós i en un altre país que justament no estan les mateixes condicions que el nostre, i doncs al principi tothom deia, ui, això no anirà bé. I mica en mica, al anar a veure que anava creixent i sobretot al fer la campanya per recollir diners, que vaig involucrar tota la meva escola, crec que els vaig moure molt i tothom es sentia molt atret per aquesta idea de poder participar en alguna cosa. Algo vaig moure segur. Llavors també m'agradaria tenir present aquesta idea en els futurs dissenys. I allà a Tororo, òbviament la rebuda ha sigut amb els braços oberts, quan els vaig explicar que tenia aquesta idea des del primer dia ja, enviant-me fotos, explicant-me com era la situació, perquè clar, jo necessitava saber com era tot per no fer aquí una cadira super extravagant i que després no servís de res o no la poguessin construir. Llavors sempre m'han ajudat amb tot el que he necessitat i de fet es moren de ganes, jo moro de ganes de poder anar i veure-ho tot amb els meus ulls. Però sí, jo crec que amb el projecte he pogut tocar a tothom que s'ha involucrat i els he motivat una mica. Quins són els reptes dintre aquest procés de disseny, no? Des de la idea fins al resultat final, perquè no és un prototip, sinó que ja és una realitat. Quins són els reptes que creus que has tingut que solucionar i que t'han aparegut amb més, no? Que has viscut amb més intensitat? Uns quants, perquè per el vaig començar que tenia 17 anys a pensar, i ara ja en tinc 19. I primer el repte era, bueno, primer era formar-me bé, perquè si has de fer una cadira, si és una cadira només per seure, ja porta la seva feina. Però si és per nens amb paràlisi cerebral i afectacions greus que necessiten un confort específic, l'has de fer ben feta. Llavors, primer vaig haver de formar molt bé sobre les discapacitats i les cadires. I llavors, el primer repte va ser posar-me en contacte, jo crec, amb els doctors, amb gent especialista que em pogués ajudar. Vaig haver d'enviar molts correus, fer trucades, buscar gent que conegués altres persones, posar-me en contacte amb Tororo. Més reptes, amb tot el repte de la campanya i mobilitzar-ho tot. Recordo que vaig estar tot l'estiu fent bosses jo a mà, després planxant-les per poder-les vendre. Com que he fet moltes coses que al principi pensava, uf, però a mesura que t'hi poses i vas fent, no és tan difícil. I vas, encara et motiva més perquè dius, bueno, ho puc fer, anem a fer la següent. Després l'altre repte va ser tota la part de fer una web, el GoFundMe, aquestes coses de tema burocràcia, que jo amb 17 anys no tenia ni idea de com es fa un GoFundMe, com recollir diners i enviar-los a un compte.
i després per enviar-los allà a Tororo amb tot el tema de permisos. Això sí que em va, recordo que va ser la part més que em va desanimar i tot, perquè hi havia un moment que no anava al compte, no sé què, era com il·legal enviar tants diners de cop, havia de fer-ho, no podia fer-ho aquí de manera il·legal, perquè em van dir, què fas enviant tants diners cap allà a l'Àfrica? Bueno, és que ja vaig haver de justificar. I res, més que res, els reptes per mi han sigut això, coses que jo considerava com de gent gran que no havia hagut de fer mai, i de cop fer-ho, i això, però mira. Molt bé. Això és un plaer, de fet, per l'escola, no? Poder anar rebent projectes d'aquests, anar descobrint-los i intentar ajudar, encara que sigui poc, però amb tot el que puguem, perquè aquests projectes, al final, o projectes o els estudiants en si mateix, no? Pugueu créixer, no? Per acabar, no? Que, és una pregunta, què és el bon disseny per tu? Jo abans pensava que el bon disseny era, doncs, això, fet amb bon gust, que tingui aquest toc com a artístic fins i tot. Però després d'haver fet aquest projecte i d'haver-me passat tantes hores dibuixant la cadira, perfeccionant-la i pensant en el disseny, que és algo que m'interessa i al que em vull dedicar, crec que el bon disseny és aquell que, a part de solucionar correctament una necessitat, marca un abans i un després. No cal que li canvi la vida a ningú i que sigui fantàstic, però que et marqui un abans i un després, o que no et deixi indiferent, o que si no existís, faltaria alguna cosa. Doncs jo crec que això és un bon disseny. Molt bé. Moltes gràcies, Carlota. Gràcies a tots i totes per escoltar l'entrevista. Moltes gràcies a vosaltres.